Crit d'alerta dels municipis riberencs a causa d'una taca d'oli que ha aparegut a la superfície del riu Ebre i que podria provenir de la central nuclear d'Ascó. Fons d'ANAP han confirmat a Canal 3 de l'Ebre que estan investigant juntament amb l'ACA i els agents rurals i la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre un punt de la central que podria ser l'originari de la fuita. Se tractaria del sistema de refrigeració del grup 2 encarregat de captar i soltar l'aigua que anivella la temperatura del reactor i que ara mateix se troba en procés de recàrrega. Tot i que la taca va aparèixer este dilluns, fins dimecres no se va localitzar este punt de la central com a possible responsable. La diputada d'Esquerra Republicana, Norma Pujol, ha preguntat al president del Consell de Seguretat Nuclear sobre la taca, però li ha respost que ho desconeix. El lunes por la mañana se detectó a primera hora en el río Ebre, en altura de Ascó y río abajo, pasando por Vinebre, García, Mora la Nova, Mora d'Ebre, Ginestà y Miravet, una fuga de aceite, la cual me acaban de confirmar que sale de la central nuclear de Ascó de un alternador. Desde los distintos ayuntamientos llevan 3 días preguntando a la central y la central respondía que no tenían nada que ver y hoy se confirma que sí, que es de un alternador. Yo de la fuga de aceite, la verdad que lo siento, pero no tengo información. Quizás si nos han transmitido algo esta mañana, yo no lo he visto, entonces no le puedo decir, no puedo valorar algo que no conozco. Lo que sí que puedo hacer es que evidentemente me llevo apuntado este tema para investigarlo. Des del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre també ha mostrat preocupació per la taca apareguda. Bueno, ha sigut una mica preocupant perquè la població doncs està bé molesta, sobretot doncs, clar, allí van aparèixer primer, que va ser concretament, bueno, jo puc parlar per Vinebre, el meu poble van ser dels primers que ho van alertar i clar, tot i que nosaltres ens hem bellugat moltíssim per saber la procedència, doncs hasta avui no hem sabut. Tècnics de l'Agència Catalana de l'Aigua ja han recollit mostres de la taca per a poder saber el tipus d'oli i la seva possible procedència. Tot i això, també han analitzat les aigües a l'altura de la captació del Consorci d'Aigües de Tarragona i no s'han trobat restes del líquid. Per tant, i segons les mostres, encara no hauria sortit per l'aixeta de cap llar associada al CAT.